Marianne is translating and going in English. I told you, the superstars, Yolanda and Morgan. Which, and then she can translate for you. No, us deia que eren les superstars. De fet, la Morgan s'ha anat creixent, i crec que hem fet molt bé de posar-la com a final, perquè jo crec que inclús jo porto bastants anys des d'un costat avorrit, que és el rotllo més funcionari, subvencions, Departament de Cultura, política supranacional, política local, els crèdits d'elegibilitat. Us ha donat per vosaltres, i ho he apuntat aquí perquè crec que és la paraula que s'ha de definir, ha sigut absolutament generosa en donar-vos coneixements que us serviran per tot, en qualsevol business, però en aquest en concret, que és un món molt reduït, que és un negoci de confiança, en el qual afegiria, heu de tenir molta empatia amb els operadors, amb els que us trobeu, i si no la teniu, heu de treballar-vos-ho, heu de fer cursos, heu de generar, heu de saber què és l'empatia i saber qui teniu davant, ella ho ha dit, i sobretot que un no a vegades és una victòria, perquè us permet anar a la competència i un no, com a mínim, és millor que un question mark. Per tant, moltes gràcies, has estat estupenda, ho hem disfrutat molt. Jo ara el que voldria és prioritat. Jo tinc ara encara, ja sé que molts companys han marxat, ells s'ho han perdut, això quedarà per la posteritat, ho gravem en una càpsula que estarà disponible al nostre website, per tant, els que s'ho han perdut encara ho podran tornar a veure per la tele petita, amb càpsules. Jo encara tinc una petita cosa que dir-vos, que és l'última columna, que és què hi ha per desenvolupar projectes d'animació, però prefereixo donar prioritat a les preguntes que s'han sorgit, perquè ja són les 6, portem hora 45 amb una pel·lícula, hora prudencial ja per tancar la pel·lícula. Senyors, senyores, tenen preguntes? Això és habitual, eh? Aquest és el clàssic. Hay preguntes? Sí, hombre, el premio pel caballero, fila 1, així m'agrada. Sí, hombre. You were talking before about the target, to understand the target you are expressing your idea, your project, but usually your target is confused, because if you have a target that are kids have different likeness at times, and sometimes they like certain things, next year they like another things. It's really difficult, I think, it's really difficult to fit the likeness of your target. So, what do you recommend to understand the mind of that kid and of that target in special? Can you hear me? Al micro, sisplau. That's a very good point. I would say that first, don't hesitate to watch TV. If your idea is to go and place a TV series on Televisión Española, first thing, switch on your TV. Look at what they schedule, what's on air, at what time, how is their programming articulated, and you should see the differences between what's for very young and how bigger it goes. If you have a doubt, ask around you. Ask not only professionals, potential partners or socios or whatever, also ask the people around you that may not be connected to the animation, and ask them, who do you think this is targeting? And then with all this information, you will secure your concept and define it strong enough to be sure of yourself and go and present it to the producers or the channels. But even if you're very sure of yourself,
don't stick to your position. Be ready to open your mind and to have a very open and straightforward discussion with the producers, because you may have a couple of ideas. I'm sure they would be brilliant concepts, but if you go to a producer, just think that he's been producing, let's say, even 2, 5, 10, 20, 30 series. Same thing with the broadcasters. That's another tip I should have given. Don't presume that they are the bad guys, that they don't understand what they want, what you wanted to say, that they don't have any good taste. Just keep in mind that when you try and defend one project, they are producing 10 of them, and that they've been on that job for 2, 5, 10, 20 years. So they have much more experience than you. So it doesn't mean that they are always right. It means that be attentive to their impressions and their thoughts and their advice. And that's applicable for broadcasters and producers. They are not the enemies. At the end of the day, nobody wants to project not to be done. Around the table, everybody wants to help you. It may not be the right moment for or the right place, but people are not bad. So take advantage of that connection again to listen to what they tell you. Because even if you're 100% sure about your concept, they may have a couple of good ideas to drive you and to make it even better. Més preguntes. No? I promise my answers wouldn't be that long. I can be shorter. Si no pregunteu, atacaré de nou, eh? Queda molt poquet ja per acabar. Títols de crèdit, pràcticament, eh? Però... No? Aprofiteu, eh? No us ho penseu. Jo torno a felicitar a la Carolina, perquè quan vam desenvolupar això abans de l'any passat, a finals d'any, com participàvem, la Carolina va tenir molt bon ull, perquè clar, jo vaig apostar per la Yolanda, que és la part de mercats, perquè clar, Cartoon Forum, Girona, però la Morgan va ser el fitxatge de la Carolina, perquè a més com que va molt rotllo de les futurs femenins, i disfruteu-la, pregunteu, aprofiteu-la, doneu targetes, és allò, jo ho faria, però bueno, clar, no hi ha preguntes, bueno. Com que està gravat amb una càpsula, la disfrutareu, la gaudireu per la posteritat. Jo ataco amb la part final. Torno a la part avorrida, ja no us vull avorrir més, això, títols de crèdit, estic a punt d'acabar la pel·lícula, no seré Tarantino, 70mm, Hateful Eight. Desenvolupament de projectes. Evidentment, quan teniu un projecte, què heu de fer? Si sou creadors o teniu la vostra petita productora, què és el que teniu que fer? Home, si teniu potencial europeu i internacional, heu d'anar a la convocatòria de desenvolupament de projectes, que són diners que van a la butxaca dels productors per poder desenvolupar amb l'objectiu d'incrementar la coproducció i la circulació d'obres europees dins i fora d'Europa. Té uns requisits que estan en una convocatòria, no us vull avorrir, però necessito, l'interlocutor va ser una productora que tingui com a mínim un any de registre, que ha de fer la candidatura a través online i ha de demostrar que té un petit track record. Si té un long track record, millor que millor. És a dir, que com a mínim no és una empresa nova, perquè ja porta un any de registre mercantil i ha fet alguna cosa abans en el mercat. Permet que hagueu fet curtmetratges, però no és currículum elegible. Necessiteu tenir una participació com a productora minoritària, majoritària, amb track record, amb títols de crèdit, com productor delegat o productor, amb algun treball documental o de ficció o animació anterior. Tot això ho podeu veure en 1000 oficines sense cap problema, perquè és servei públic, no cal que tingueu productor i per tant jo us faig un consulting a mida en funció del que tingueu in mente, que moltes vegades en comença per tenir una idea i encara no teniu productora i no sabeu què fer, o altres vegades teniu una petita productora amb els companys de viatge i teniu que buscar una productora més gran que tingui aquest track record per poder demanar la sol·licitud. Diners, és important, perquè són projectes de o de televisió
o de cine, on us arriben a donar fins a 60.000 euros que són el kick-off per poder aixecar el projecte. Bàsicament us cobreixen drets d'autor, però sobretot el development que dona Media és una visió global, bueno, estic genèrica, d'una animació, documental creatiu i ficció, però la bossa d'animació existeix. Permet també projectes que siguin interactius i projectes multiplataforma. El mínim de durada ho teniu aquí, això està a les bases, no, com he dit, no us vull avorrir. Pempis, 60.000, però és co-financing, és a dir, si demaneu 60, heu de dir que aquell development d'aquell projecte d'animació val 120, perquè els altres 60 els heu de demostrar vosaltres amb ajuts públics o privats d'àmbit local nacional. Per tant, heu d'estar familiaritzats, perquè l'ajut de Media és un ajut supranacional, per tant, és complementari. Evidentment, aquí hi ha un calendari d'entrega. Ara tenim una candidatura, una deadline, una data límit oberta, que és el 21 d'abril, per presentar sol·licituds. El calendari, la resposta la tindreu probablement cap al mes d'octubre i us contempla tot un període que va des de que presenteu candidatura fins al final, probablement 2 anys per desenvolupar aquest projecte. És l'embaràs del projecte, és quasi embaràs de l'elefant. El podeu fer més ràpid, el podeu fer més... Podeu inclús continuar desenvolupant més enllà del període d'elegibilitat, però aleshores Media ja no us paga aquestes despeses. I una idea sanital que us vull donar sobre el development de projectes és que no és només perquè desenvolupeu la història. Vosaltres presenteu un projecte i dieu quina part del development voleu que Media us pagui. Si creieu que fa falta una escriptura de guió, aneu per aquí. Però si cal desenvolupar, cal fer això amb 2D o amb 3D? Abans de jugar-me-la, he de fer l'estudi. Si cal fer un càsting de veus, també us inclou. Si heu d'elaborar tècniques, si heu d'anar a un curs de formació o heu de pagar formadors perquè millorin el projecte, si teniu que fer un pre-marketing, un P&A, un packaging per anar als mercats a veure aquests operadors... Tot això forma part del development, que és pensar a llarg termini com serà el vostre bebè. Simplement aquí teniu el quadre de què jutgen quan us otorguen amb competència, amb concurrència europea, competitiva, concurrència competitiva europea, què és el que jutgen. Són 100 punts, en els quals 50 punts van intrínsecament a la qualitat del projecte si té nivell i rellevància europeu o internacional. Per tant, fugiu d'un local. Amb animació ho teniu fàcil en aquest sentit. Els 10 darrers punts, hi ha 10 punts que són els penúltims, que són l'experiència i el currículum de la gent involucrada, i llavors es jutgen 3 estratègies, que són la de desenvolupament, és a dir, com presenteu el projecte en les diferents fases i el cronograma per desenvolupar, com, en el cas que desenvolupeu, finançareu aquell projecte, quin és el plan A, plan B, plan Z que teniu previst, si tot va bé, si tot va malament, per finançar aquell projecte, i les estratègies de màrqueting i distribució, que és el que més costa, però que ajuden molt a veure el potencial que té allò que presenteu, perquè us faci confiança a la comissió. Pam, pam, pam. Aquí hi ha uns punts absolutament extras, que són a més del 100, que si treballeu públic infantil i juvenil, que amb animació sovint passa, tindríeu 10 punts extras. Si veniu d'un país productor mitjà, si veniu d'un país productor petit, que són pràcticament els nous membres, Grècia, Xipre, Malta, 10 punts extras, per tant, amb igualtat de condicions, un projecte amb bandera lituana passa per davant d'un espanyol, i 5 punts d'aquells països mitjans, industrials, que pràcticament són els nostres enemics amb concurrència competitiva, perquè probablement tenen ajuts nacionals, locals, bastant més potents que els nostres, com poden ser doncs, Dinamarca, Irlanda, Escandinàvia, i tenen 5 punts extras. Això ni us amoïneu, però si esteu interessats, jo us explico, us faig el tailor-made sobre projecte. Aquí ja us especifico directament quan et pregunten què vol dir rellevància europea, què vol dir qualitat de l'equip creatiu, què vol dir potencial de màrqueting i feasibility o sostenibilitat, tot això, perquè són conceptes molt genèrics de la Comissió Europea que s'apliquen per programes de diferents direccions generals i que és igual a la motocicleta que a la placa solar. I llavors, rellevància europea, potencial, això t'ho fa un Horizonte 2020, que és programa europeu per pimes i d'innovació, on hi ha molts diners i recerca, però clar, el que has d'anar és a la lectura de què entén la convocatòria per rellevància europea amb audiovisual, amb animació, amb una sèrie. Llavors, aquí us està explicat.
llavors saps d'on surten els punts. En qualsevol cas, per preparar qualsevol projecte, us dona una... Estar familiaritzat amb aquest llenguatge va molt bé perquè us obliga a fer una redacció de treball de final de curs, que no és més que demanar la subvenció, molt ben feta. Una mica esteu escrivint el guió del que serà el vostre projecte. I ja està, he acabat. Pues llavors sí, ara títols de crèdit. En primer lloc, agrair a tot l'equip tècnic d'aquí, de la sala, que ens ha cuidat moltíssim. Això és una sala estupenda, ens agrada molt. Hem estudiat en places horroroses i aquesta és una plaça estupenda per a torear i ens agrada molt. Gràcies al meu equip, sobretot a la Maria Sol, que no està aquí, que us ho ha fet això, queda per la posteritat, que és la guia aquesta. A l'Àlia, que sense ella no podria viure, que és la noia que passava al micro, però fa moltíssimes altres coses, entre altres fer els tuits i comunicar amb vosaltres i penjar aquest PowerPoint. Sobretot a la Marianne, per fer viable el meu català en francès, perquè el meu francès no arriba amb dual, simultani. També i especialment a la Carolina López i al seu equip de l'Animac per fer-nos confiança de fer aquest joint venture amb el qual hem pogut portar les convidades i a les superstars. Jo demanaria un aplaudiment d'aquests d'audiència per la Yolanda Alonso i per la Morgan Fabenech. Sisplau. Sisplau.